Avui toca resumir mercat immobiliari de Catalunya, els garatges, específics del primer trimestre del 2021, els resultats que tenim. I el xulo que farem avui és que jo ja vaig resumir el resum aquest d'una pàgina que esteu veient, però és avorrit si us resumeixo això i us ho mireu per vídeo. Per tant, el que farem és resumir això, les gràfiques, les dades que són més interessants i les podeu veure directament i al final es fa més entretingut el vídeo, sí? Llavors, què tenim? Està diferenciat tot el document amb dades de compravenda de garatges a Catalunya, a la província de Barcelona, a la ciutat de Barcelona i el mateix amb totes les capitals de Catalunya, Barcelona, Girona, Lleida i Tarragona. Em sembla que amb aquest ordre i tot. Comencem amb Catalunya. El número total de compravendes de Catalunya aquest trimestre ha estat de 9.221 compravendes de garatges, el primer trimestre del 2021 a Catalunya. Els últims 12 mesos han estat de 28.212 compres, i l'important és la variació intraanual i també la trimestral, però com veieu és negativa majoritàriament, menys la trimestral, que és positiva, un 24%, és a dir, comparació d'aquest primer trimestre amb el trimestre anterior, i la variació interanual entre aquest trimestre i el primer trimestre del 2021, I després tenim la variació interanual dels últims 12 mesos amb l'any anterior a aquests 12 mesos, que segueix sent negativa, Però com veieu la corba aquí al final ha estat en augment, Pum, cap amunt tenim un creixement del nombre de compravendes a Catalunya en general, sí, en els últims trimestres. L'evolució del nombre de compravendes interanuals de garatges de Catalunya i la taxa de variació interanual, que és negativa, la taxa de variació interanual, com hem vist aquí dalt, Però preu per metre quadrat als habitatges de la compra de garatges a Catalunya és de 1.100 euros i les variacions, trimestral positiva però s'ha mantingut quasi igual i interanual negativa d'un 2%. Si veieu, el nombre de compravendes de garatges pràcticament no s'ha mogut, sí? És pràcticament el mateix, s'ha quedat recte. Costa dibuixar això. I en canvi, la taxa de variació ha pujat una mica, però segueix sent negativa. Preu per garatge mitjà, preu de compra de garatge mitjà a Catalunya, 15.000 euros, variació trimestral positiva inferior a l'1% i una variació interanual, un descens del menys 0,5%. Això et dona a entendre que s'ha mantingut bastant, És bastant pla. Seguint amb la... Espera que la música s'empara. I la taxa, goita que ja és quasi positiva, la taxa de variació, sí? Venint del 2020, que era negativa tota. Província de Barcelona, nombre de compravendes, 6.000 aquest trimestre, quasi 20.000, del total de 28.000, han estat, mira, no recordes el total? El total és de 28.000. Interanual a Catalunya d'aquestes 28.000, 20.000 han estat a Barcelona exclusivament, Interanual, jo li dono més interès, més importància a l'interanual perquè em sembla una millor representació, però s'han de tenir en compte els dos valors, l'interanual i el trimestral, la variació d'un trimestre a l'altre i d'un any a l'altre també. La majoria negatius, tenim un creixement positiu trimestral comparat al 2020, que era totalment negatiu, creixement a la gràfica, aquí sí que decreix una mica, tot i que es manté prou estable, prou regular, una variació molt baixa. La trimestral, la interanual, sí que és bastant més hardcore, un menys 20%. Preu per metre quadrat a Barcelona, 1.230 euros, i descens tant trimestral com interanual, es mantenen bastant. Preu per garatge de 16.000, per sobre la mitjana de Catalunya, increment trimestral i de creixement, però que quasi res, és a dir, s'ha mantingut interanualment, ja ho veieu, està a 0 pràcticament, una rodona, està a 0 pràcticament i això s'ha mantingut, pla. Què més? Municipi de Barcelona, nombre de municipi de Barcelona, pensa que hem fet ara la província de Barcelona, ja anem pel municipi o ciutat de Barcelona. Nombre de compravendes, 4.800 els últims 12 mesos, 1.700 aquest primer trimestre, positiu i positiu trimestral,
positiu, això és interessant, interanualment és positiu al trimestre, comparat amb el de l'any passat, però segueix sent negatiu comparat amb aquests últims 12 mesos amb els últims 12 mesos. Vale? Òbviament, creixement exponencial del nombre de compravendes comparat des del 2020, però si ho fem de forma general amb una taxa de variació interanual, pues es manté, vale? El nombre de compravendes i la taxa segueix sent negativa. Per què em fica aquesta merda de símbol? Vull una rodona, ara. Vale? Segueix sent un menys 26%, no? Em sembla que era 28%, menys 28%. Preu per metre quadrat de la ciutat de Barcelona, 1.650 euros, positiu, negatiu, variació interanual, vale? Veureu que és bastant similar, però aquí l'important és quedar-te amb les dades i el creixement o decreixement que tingui tant trimestralment com interanualment. Però que ho podeu veure molt bé amb el gràfic, que ja us parareu a mirar-vos-ho si voleu. Preu mitjà de compravent de garatges de 20.000 euros, superior a la mitjana, per bastant. Fins i tot més és superior al preu mitjà de compra a la ciutat de Barcelona que no pas a la província de Barcelona, i per bastant. Variació negativa, tant trimestral com interanual, vale? Hi ha una mica de creixement, no sé si ho veieu aquí. Municipis de Barcelona. Al districte són més dades però en format mapa, si us ho voleu mirar us ho mireu. Important els que tenen 1.000 més de preu per metre quadrat, vale, estem parlant. El qual, bueno, aquí és preu per nombre de compravendes, preu per metre quadrat i preu per garatge. Província de Girona. Compravendes a Girona aquest trimestre n'hi ha hagut 1.000 i en els últims 12 mesos 3.500, de creixement interanual, creixement trimestral del nombre de compravendes, però segueix sent de creixement interanual també, amb la variació trimestral d'aquest any comparat amb l'altre. Evolució des del 2020 positiva, ara en general, en general és tot una baixada, no sé si ho veus, però venint des del 2007, que és la bombolla immobiliària, 2008, per tant no fa falta veure-la aquesta. I taxa de variació molt baixa i segueix el nombre de compravendes baixant, vale? Lleugerament, lleugerament, ja ho has vist amb la taxa de variació. Preu per metre quadrat a Girona dels garatges de 900 euros, positiva la variació trimestral, negativa, però molt poc, la variació interanual. Sí? Veieu que està pràcticament a zero, que està estable, i aquí un petit creixement, aquí, si em deixo la fletxa, vale? Preu per garatge a Girona, 13.255 euros, inferior a la mitjana del voltant de 14-15.000 euros, variació positiva trimestral, variació negativa interanual, vale? El mateix. Puja la taxa de variació, també recuperen els preus de compra, vale? Què més? A la ciutat de Girona, nombre de compravendes 250 aquest trimestre, 630 l'últim any, els últims 12 mesos, perdona. Variació trimestral, això és important, un 81% més, si quasi no hi havia compres l'any passat de garatges a Girona, un creixement d'un 80% trimestral, estem parlant, és espectacular, vale? Té un creixement interanual positiu i un creixement interanual negatiu dels 12 mesos. Aquesta variació interanual és, ja ho repetiré cada vegada perquè si no no queda clar, és variació entre els preus d'aquest primer trimestre del 2021 respecte al primer trimestre del 2020, vale? Creix des del 2020, totes fan bastant el mateix, El que passa que algunes tenen números tan sorprenents com aquesta, del 80%, vale? Però per metre quadrat de 1.146 euros, aquesta és rara perquè és taxa de variació trimestral positiva, interanual també positiva, és la primera, Barcelona és tot negatiu i Tarragona diria que també, però Girona i Lleida són bastant positives, com ja veureu. Municipi de Girona, preu per garatge mitjà de 16.000 euros, a la mitja una mica per sobre, variació positiva trimestral i interanual. Municipi de Girona, ja us dic, nombre de compravendes, preu per metre quadrat, preu per garatge, pels diferents municipis, perquè ho veieu, vale? Anem a Lleida, província de Lleida. Vaig ràpid perquè no vull que sigui molt pesat, vale? Nombre de compravendes. 700 aquest trimestre, quasi 2.000 els últims 12 mesos, positiu trimestral en tots els casos, un 50% més
que el primer trimestre del 2020, perdona, un 50% més que l'últim trimestre del 2020 i un 30% més que el primer trimestre del 2021. Segueix sent tot positiu, vale? Des del 2020, creixement. La taxa és positiva, cosa estranya que no hem vist fins ara. Veiem aquí un repunt del nombre de compravendes. Província de Lleida, preu per metre quadrat de 800 euros, per sota la mitja, variació trimestral positiva i interanual positiva. Això és bo, vale? Tot és positiu. Província de Lleida, preu per garatge de 11.000 euros, el més barat fins ara. Variació trimestral positiva d'un 3%, interanual positiva d'un 7%, que és la més gran que hem vist fins ara, fixa-t'hi. Hi ha un creixement bastant hardcore. Nombre de compravendes al municipi de Lleida o a la ciutat de Lleida. Hi ha hagut 304 aquest trimestre i 850 els últims 12 mesos. Creixement positiu trimestral, creixement positiu interanual de fins a un 45% respecte al primer trimestre del 2020. Creixement positiu des del 2020, taxa de variació positiva, creixement de nombre de compravendes, preu per metre quadrat de 900 euros, per sota la mitja, variació trimestral positiva, variació interanual positiva. Vale? Tot és positiu, tot està molt bé. Lleida té bones prediccions, preu mig de garatges de menys de 13.000 euros, molt per sota la mitja, que és de 15.000, variació trimestral positiva, interanual positiva, nou valor més gran de variació interanual positiva d'un 8,3%, és el més gran que hem vist fins ara. Com veieu, té un bon creixement Lleida a nivell de compra-vendes de garatges, vale? A veure, això pensa que és el cost dels garatges, però no de compra-vendes també, tant de compra-vendes com de cost per metre quadrat. Aquí teniu mapes, que ja us ho mirareu si us voleu parar, els interessants són els més cars, és a dir, on l'import és més alt, tant el metre quadrat com el de compra total, com el nombre de compra-vendes. Província de Tarragona, per fi arribem a l'última. Aquesta ha tingut 900 compres aquest trimestre, 3.000 els últims 12 mesos. Variació trimestral d'aquest primer trimestre respecte a l'últim del 2020 és positiva d'un 1%, interanual és negativa i després totes les interanuals són negatives, vale? Fins a un menys 15%. Hi ha hagut un creixement des del 2020, que es veu aquí, però després hi ha hagut algo bastant planer, vale? De nombre de compravendes, la taxa de variació negativa, preu per metre quadrat de 830 euros, per sota la mitja, i tant variació trimestral com interanual han estat negatives, vale? Ja ho veieu que està per sota 0 i decreix una miqueta el preu per metre quadrat. Què més? Preu per garatge de menys de 12.000 euros, més car que Lleida, però igualment segueix estant per sota de la mitja, variació trimestral negativa, interanual negativa, vale? Tarragona també decreix. És bastant similar a Barcelona, però en percentatges molt més baixos, a nivell de creixement. Això és el valor de compra de garatges. Al municipi de Lleida, a la ciutat de Lleida, hi ha hagut aquest trimestre quasi 200 compravendes, a l'últims 12 mesos 520, variació positiva tant trimestral com interanual. Només està negativa a nivell de comparació d'aquests últims 12 mesos amb l'any anterior, vale? Que ha estat d'un menys 5%, però ha tingut un creixement bastant hardcore comparant aquest primer trimestre del 2020 amb el primer trimestre del 2021 comparat amb el primer trimestre del 2020, un creixement del 36%. Ja veieu aquí les dimensions de la Garda, el creixement des del 2020 hardcore, i és no sé si us hi fixeu, però té el límit és el cop que hi ha hagut més compraventes de garatges a Tarragona des de abans del 2006, per tant és molt positiu, taxa de variació negativa, però aquí hi ha un repunte de compres interanuals, vale? Preu per metre quadrat de Tarragona de 1.000 euros, per sota la mitja, variació trimestral negativa, variació interanual negativa. Ja ho veieu, està negativa i cap a la baixa una mica. Què més? Preu per garatge de 15.500 euros, és la mitja, potser una mica per sobre de la mitja de Catalunya. Variació trimestral interanual negativa, veus? S'ha mantingut i una mica cap a baix. Això és una fletxa, no una rodona, vale? I districtes per districtes, vale? Compravendes, preu per metre quadrat, fixeu-vos en els que més, preu per garatge, vale? I poca cosa més, aquí principals municipis de Catalunya amb nombre de compravendes tenim Barcelona
amb 1.600 compravendes, tenim Lleida, Girona i Tarragona, vale? Les capitals. I coses importants, variació trimestral. Veiem que l'Hospital de Llobregat ha crescut un 80%, igual que Girona també ha crescut un 80%, Mataró 70%, Rubí un 165%, Sant Andreu de Llavaners un 517% ha crescut, qual que trobo exagerats aquests creixements, 80%, 126%, 189% al Masnou, és el que ha crescut més. Vale. Increïble. I aquí tenim valors interanuals, el Masnou no sé si apareix, però valors interanuals, deixen les capitals. Sabadell, Badalona també bastant pèpins, un bon creixement a Sabadell interanual, que és més interessant. Sant Feliu de Llobregat, 115% de creixement també. Vale? Distribució de les compravendes de garatges a Catalunya. Està guai, et fiquen amb quadros, vale? El més gros del que més, Barcelona de pana, vale? Aquí et fiquen molts gràfics que te'ls aniré passant a poc, però tampoc et repeteix les mateixes dades que ja hem estat explicant. Aquí t'ho fica amb un altre tipus de gràfic, que no sé el nom, però bueno, com més a la dreta i més amunt té més nombre de compravendes i més creixement. Per tant, Barcelona, Sabadell i els altres també, Badalona, Lleida, Viladecans, amb bones prospeccions. Aquí el mateix, vale? Principals preu per metre quadrat, això sí, hi haurà compravendes, els més cars, Barcelona, Mataró, Sitges, que car, hi ha uns bons creixements, tenim aquí un 15% a Cornellà de Llobregat i a Hospital de Llobregat també un 13%, i si vols a Granollers un 12%. Vale? I els pitjors, si vols al Prat de Llobregat, menys 20%, vale? Això ja t'ho aniràs mirant tu. Principals municipis de Catalunya per preu metre quadrat, com més a la dreta, més amunt, millor. Barcelona, són bastant els mateixos. Barcelona, Hospitalet de Llobregat, Badalona, Sant Cugat, similars, vale? I ja està, vale? Fins aquí el resum de garatges del primer trimestre a Catalunya i per províncies i les capitals de Catalunya, vale? Barcelona, Lleida, Girona i Tarragona. I tots els gràfics, mira tu, per al vídeo on te vulguis, i ja ens veiem el proper cop on t'analitzaré i resumiré els preus de locals o de garatges, una de dos, vale?